El món fosc, Talps, és una novel·la breu per a tots els públics. Està ambientada al futur i va sobre una societat que viu sota terra sense saber que existeix un món a la superfície. Un món amb llum natural, amb plantes i muntanyes. Els habitants del subsol viuen des de fa segles en ciutats i països assolats per les pandèmies i les guerres. És un món obscur, dictatorial. Hi ha granges de talps, que és l'aliment bàsic de la població, i les dones desapareixen després de tenir el primer fill. Uns joves troben un robot que els indica el camí cap a la llum, el món exterior del qual parlen les antigues llegendes. A partir d'aquí es desenvolupa tota una persecució. És una novel·la d'aventures amb un món subterrani, els joves que cerquen la veritat i el poder que intenta ocultar-la. Tot seguit escoltareu en paraules, en veu de Miquel Llobera, en veu alta, unes quantes coses més sobre la novel·la El món fosc Talps. Un grup de nois i noies fa una vida aparentment normal. O potser no és tan normal. De fet, molts humans fa més de 400 anys que viuen centenars de metres sota terra, on el principal aliment són els talps. És un món assolat per les guerres, dominat per les creences religioses i fragmentat en estats totalitaris, amb períodes artificials de llum i foscor, vespres amb tocs de queda, i un món on les dones desapareixen poc després de ser mares. I tot hagués continuat igual si no s'haguessin trobat un robot que els pot conduir a un món diferent. Hi ha moltes coses que els 6 amics no entenen del seu món i creuen que amb el mapa que els mostra el robot en trauran l'entrellat. Però algú vol frustrar els seus plans. Guiats pel robot, hauran de fer una travessia llarga, arriscada i laberíntica sota terra que els pot dur a un món desconegut, més enllà de la foscor. El món fosc, Talps, de Jordi de Manuel, publicat a Jo Llibre, de l'editorial Grup Promotor Santillana.